T'odies a tu mateix i saps ben bé per què. Vas prendre un camí amarg i ara et dones compte que... L'odi consumeix i destrueix, i el dolor massa gran és. Et manipula com vol i destrueix la teva vida també. Creus que és difícil tornar i solament et deixes portar per la marea de la tribu i del que diran. Deixes escapar a algú que t'estima, que sí, t'ha fallat perquè solament una humana és. Però aquell error va ser por, no va ser per ferir-te ni per plaer. La llum dels espelmes t'alumbra en un caminar. Si us plau, pren aquest camí i torna, ens necessitem sense més. Potser creguis que ja no és possible, que recuperar allò no té raó, però des d'ara i abans et dic, val molt la pena, cor meu. No et sentis així, fes alguna cosa per evitar-ho. Trenca les teves cadenes i crida fort i alt. Les nostres ànimes es van creuar per quelcom, i encara que estiguis lligat a creences absolutes, favor, dona't compte que allò solament endarrereix, i nosaltres no ens mereixem tant de dolor. Si us plau, deixa de ferir-te, no t'ho diguis, vine a mi. El meu cor també es trenca, s'odia i es fereix, no vol estar sense tu.